Bon dia a tothom. Comencem aquest ple extraordinari i urgent amb el primer punt de l'ordre del dia, que és la declaració d'urgència. Avui es convoca tothom i ha excusat la seva no presència els regidors d'Esquerra Republicana, el regidor del Partit Socialista, membres d'Independents Units per Sant Fos. Per tant, ja com he dit, anem directament al primer punt de la declaració d'urgència. Bàsicament, aquesta declaració és que abans de finalitzar l'any hem de fer una tramitació, fer front a una quota de l'últim préstec de tipus variable i ens ha pujat una quantitat d'uns 700 euros. Per tant, ho hem de fer-ho ràpidament per incloure-ho dins de la finalització de l'any. Votem la declaració d'urgència. Vots a favor? Per tant, tirem endavant el següent punt, que ja directament llegirà el punt la interventora, amb la modificació de crèdit 15/2023, modalitat transferència de crèdit entre diferent àrea de despesa. Endavant. Vista la necessitat urgent i inajornable de dotar de més crèdit l'aplicació pressupostària 15.011.31000, interessos préstecs, a fi de disposar de consignació suficient per fer front a les obligacions que se'n deriven d'aquí a final d'any, d'acord amb l'informe de la Tresoreria Municipal de data 7 de novembre de 2023, atès que hi ha possibilitat de realitzar transferència de crèdit entre aplicacions pressupostàries que disposen de crèdit en escreix i les que cal suplementar d'acord amb el detall indicat a la memòria d'alcaldia de data 8 de novembre de 2023, atès l'informe favorable de la intervenció municipal de data 8 de novembre de 2023 i vist allò que disposa l'article 179 i concordants del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals i l'article 40 del Reial Decret 500.990 de 20 d'abril i d'acord amb el que estableixen les bases d'execució del vigent pressupost, es proposa aprovar inicialment l'expedient de transferència de crèdit 15/2023 per transferència entre aplicacions pressupostàries a diferent àrea de despesa per un import total de 770,05 euros, d'acord amb el següent detall, a suplementar l'aplicació 15.011.31.000 interessos préstecs per un import de 770,05 i a minorar les aplicacions pressupostàries 21.135.22104, vestuari i protecció civil, i 32.924.22609, participació ciutadana, per un total de 770,05. Segon, sotmetre aquest expedient de modificació de crèdits a informació pública pel terme de 15 dies hàbils, previ anunci en el BOP i un cop transcorregut el termini, en cas de no presentar-se cap reclamació contra el mateix, es considerarà aprovat definitivament. Tot això de conformitat amb el que preveuen els articles 169 a 171 del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals. No obstant això, el ple de la corporació acordarà allò que estimi més pertinent. Alguna intervenció? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor? Molt bé, doncs s'aixeca la sessió. Moltes gràcies a tothom.